La nostra quarta convidada és una jove compositora i cantant que porta ja molts escenaris, carrers i cançons a l'esquena. Com ens explica l'entrevista, porta tota la vida lligada al món de la música i treballant de valent per fer dels seus somnis una realitat. Avui, per fi, ens presenta el seu primer single, Vies Paral·leles, avançament de l'EP Les Teues Ales. Des dels carrers de València, és un plaer per a nosaltres presentar-vos a la meravellosa Ester. Tornem amb la quarta edició d'Espai Apolo. Bon dia, Ester, com estàs? Bon dia, doncs molt bé, molt contenta d'estar aquí. Suposo que esta serà una de tantes entrevistes de promo que faràs pròximament, suposo, com comentàvem abans. Així és. Però bueno, esperem que no sigui un tostón i que tu passes bé. No, vamos, jo vinc aquí preparat per tot. Genial. Bueno, la primera pregunta que faig sempre a tothom per a conèixer-te una mica més, qui és Ester Querol i com van ser els seus inicis en la música? Vale, doncs Ester Querol és que jo sempre dic que és el que es veu, o sigui, crec que no pretenc ser ningú que no soc i soc una persona prou transparent. O sigui, soc una persona que viu molt el que fa, tot el que fa, i a nivell musical encara més. I com van ser els inicis? Doncs els meus inicis van ser... Vaig començar a fer música amb 4 anyets aquí a l'escola de música del poble, perquè, bueno, jo en 2001 va començar Operació Triunfo i jo no tinc memòria d'allò, a mi el que me conten a casa. Però ma mare diu que jo me ficava en la tele dient que jo volia fer allò i, clar, de tan pesar que era, dir, bueno, pues anem a veure si fem alguna cosa amb la xiqueta. I res, vaig començar així, de molt xicoteta. I pues, a mesura que van anar passant els anys, la música va canviar. O sigui, primer estava d'una manera, després d'una altra, però ha estat tota la vida, m'ha acompanyat de diverses maneres, però al llarg de tota la vida. Val. Ara mateix toques molt pel carrer, per exemple, a València. Què creus que t'ha portat aquesta experiència com a artista? M'ha portat el ser conscient de que a la gent li importes una merda. És veritat. Tu estàs cantant al carrer i la gent passa. No li importes. Sempre hi haurà algú que se pararà a escoltar-te perquè li cridarà l'atenció, però a la gent li és igual. De fet, te deixen una moneda i no et miren a la cara. I a part d'això, com a artista m'ha portat molta seguretat. Per lo mateix, perquè al final, si tu estàs segura de lo que estàs fent en el moment que estàs cantant, és igual qui mire. Totalment d'acord. I, no sé, això, molta seguretat i... Clar, després per a transportar-ho a un escenari, per exemple, suposo que l'està allí, com tu dius, no sé ningú, i està tocant i tocant, perquè suposo que vas molt de rato. Després ho trasllades a l'escenari de manera que me dona igual qui estigui, perquè jo ja estic acostumada, no? Aquesta sensació. Claro. I a més l'estar en peu. Jo de normal quan cantava sentar, el fet d'estar en peu i agarrar això, una postura corporal que s'adapte a això. Sí. Val, bueno, mos has comentat Operació Triunfo fa un momentet. Tenim una pregunta que és, t'has presentat en ocasions a concursos musicals de televisió. Creus que estos programes converteixen la música en una competició o ho veus més per el costat de que te deixen donar-te a conèixer-te i conèixer-te gent, com crec que és el teu cas? Jo crec que té les dues coses. O sigui, al final és un programa de televisió, com tu has dit, és un show, i per una banda sí que és cert que com jo he viscut, he donat l'oportunitat de conèixer gent, de trobar més recursos, de buscar-te unes vies per a arribar, i sí que és cert que per una altra banda sí que considero que promociona una mica la competitivitat, però dins del programa, ja una vegada entres dins del programa, sí. Però jo crec que també has de relativitzar tot, o sigui, tant la possibilitat de trobar una via a través dels programes de música, igual que has de relativitzar que fomenten la competitivitat, perquè al final, si tu estàs segur de lo que vols fer i a què te vols dedicar, tens que intentar aprofitar tot el que tingues al teu abast, i si tu consideres que hi ha un programa per a tu has aprofitat l'oportunitat, doncs endavant. O sigui, no és ni bo ni roïn, al final és saber veure-ho des de totes les perspectives. Clar, a més jo crec que la competitivitat en aquest cas se la fica cada un, no? Perquè jo suposo que, al igual que ho veig jo, ho veuràs tu,
la gent que fa música semblant a la que puc fer jo i tal, no tenen per què ser la meva competència, ni els meus rivals, és que poden ser companys. De fet, o companyes. jo considero que és un problema veure com a competència. Exacte. Perquè al final tu el que estàs generant és un conflicte en tu mateix. De tinc que ser millor que tal, perquè este està fent el mateix que jo i jo qui soc, sinó... No, al final són companys i d'ells aprendràs i ells aprendran de tu. I ja està. No té més. Tal qual. Vale, ara anem a la part guai. Amb sols 22 anys i amb molta... 22, si no m'equivoco. Sí, 22. I amb molta feina detrás, has signat amb un segell i has aconseguit treure endavant un Verkami per tu mateixa. Com has viscut aquest procés i com et sents al respecte? Bueno, ha sigut complicat perquè jo estic molt segura de lo que vull fer i evidentment per mi la música és algo que jo sempre havia volgut lluitar per allò, però te genera moltes inseguretats perquè és molt complicat. I jo, per exemple, al principi del Verkami jo no apostava per a res per arribar al resultat. Jo deia 400 euros arribarem, ja està. I jo ho deia convençuda, realment jo no tenia la certesa de que això anés a tenir un fruit, per lo que te dic, perquè és molt complicat, perquè a més quan eres dona ho tens més complicat, són molts factors, i perquè quan eres un artista que no te coneix ningú, ostres, apoyar algú que no saps qui és a nivell econòmic és més difícil. Claro, és complicat, però bueno, sí que bueno, considero... Permet-me una pausa. Sí. Vas superar el límit del Verkami per bastant, o sigui que moltes felicitats. Gràcies. Un petit aplaudiment que te'l mereixes, que està brutal això. La veritat és que jo vaig al·lucinar, I de fet ja quan vam dir, si arribem als 3.000 els verkamistes en un temps rebreu 2 singles nous, i vam arribar, però per mi ja va ser com... Ara ja jo ja estic tranquil·la. Ja estic tranquil·la perquè realment estic aconseguint-ho. I no sé, això... Val, parlant d'aquest projecte que s'ha financiat amb el Verkami, el primer single ara mateix ja està disponible a les plataformes digitals. Sí, des de fa 2 dies. Què ens pots contar sobre aquesta cançó, Vies Paral·leles? Bueno, Vies Paral·leles per mi és una cançó molt especial. Bueno, totes les de l'EP, però no sé, aquesta cançó me transporta a algo i és com que sempre que l'escolto me transporta al moment que la vaig escriure. Per mi és un moment de cordura, d'acceptar que jo puc tenir uns sentiments i que una altra persona pot tenir uns sentiments, però que no hem de basar les nostres vides en això, perquè al final cadascuna de nosaltres hem triat un camí i el camí d'ell és un i el meu camí és un altre i ja està, i hem de continuar avançant. Em vas comentar sobre aquesta cançó fa, no sé, un mes igual que vam parlar, que estaves un poc nerviosa. Era per això, per la lletra, per la música? Què és el que et feia sentir nerviosa? Pues no ho sé, però tot en general... La cançó és xulíssima. Eixa cançó va sortir durant el confinament, després d'haver passat jo una època de que no era capaç d'escriure una cançó, només estava sortint, estava bloquejant a nivell creatiu, i un amic meu que es diu Milton me va dir en una xerrada així que vam fer amb els amics agafeu paraules, feu una llista de paraules i a partir d'ahir escriviu. I vaig agarrar paraules dels llibres que tenia a l'estanteria, a més vaig apuntar i vaig dir, vaig escriure. I, claro, sense ser jo conscient de lo que estava escrivint, vaig trobar algo que estava dins de mi que jo no sabia. I a l'hora que ho estava escrivint era com que estava, no sanant-ho, però sí, com trobant algo que estava en mi i sent conscient de que hi havia algo que tenia que curar a nivell emocional. I per això també és tan important, no? Perquè va ser trobar-me a mi mateixa sense buscar-ho. I tot, era com que jo necessitava que aquesta cançó plasmés exactament com jo me sentia en el moment que la vaig escriure. Que suposo que al final és el repte, no? No sempre pots convertir en paraules el que sents, o a vegades és difícil. Que guai. Sí, sí. Val, entrant ja a l'EP, Les teues ales. Per què es diu així, l'EP sencer? Pues Les teues ales, se diu Les teues ales, me valga la redundància, perquè per mi ha sigut això, entendre el meu procés emocional i ser capaç de jo portar-ho jo soleta i agarrar la meva força, les meves ales, per a continuar la meva vida i allunyar-me de totes les coses que no vull, de totes les coses que m'han fet mal i ja està, i avançar. És un significat molt bonic. Ja no és només, realment, quan vaig dir, hola, se podria dir Les teues ales, me'n vaig adonar que l'última cançó estava, però realment, quan jo ho vaig decidir no era conscient. I jo recordo dir, les teues ales, les meues ales, tal, però vaig pensar que les teues ales era una manera
més bonica d'explicar-ho, de mirar-me a mi des de fora i de que qualsevol persona quan ho lligui o ho sentiga digui és que aquestes àrees també poden ser meues, no? És el que t'anava a dir ara mateix. Penso que en aquest títol la gent se pot sentir identificada més fàcilment, no? Que si utilitzes la propietat, entre comilles, per dir-ho d'alguna manera. Sí, i al final és un projecte que jo he fet però que és per a la gent també, no és només per a mi, o sigui, al final l'estic compartint. Totalment. Entonces és guai també que les persones puguen sentir-se una miqueta identificades. A nivell musical, què hi troba la gent a l'EP quan el pugui escoltar? O a nivell lletrístic, què destacaries? A veure, realment és un CD de cançons pop, però sí que considero que cada cançó té una miqueta... Pues, està enfocada cap a un estil o un altre. Per exemple, el primer tema potser és el que més rotllo té, no? Després Vies Paral·leles, que és... Que rotllazo. Tu que l'has escoltat, Vies Paral·leles és com més acústic, és algo més, sí, més proper, i després pues, li posia una que és com més intensa, més profunda. No sé, crec que tot i que totes les cançons són pop, l'estat emocional ha fet que cada cançó tingui una tendència, i això mola molt, perquè és com passar per un viatge. Mirant al futur, les que hem participat al Verkami tenim l'oportunitat de veure't en directe la setmana que ve. Hi ha més concerts programats? Sí. La setmana que ve fem el que són els dos showcase presentació, que el dia 17 és a València i el 18 és aquí a Vinaròs, a l'Ajuntament. Ara ja a l'Ajuntament, què dic? A l'auditori, no? A l'Ajuntament, sí, claro. Molaria, a la plaça. A l'auditori. Ostres. Però sí, encara no els han publicat, però a partir de la setmana següent tornen a haver més concerts i hi haurà concerts pràcticament tots els mesos fins a setembre-octubre. Que guai. O sigui, tenim cosetes ja programades i la veritat és que, claro, en la situació del Covid fa una mica de temo perquè tot s'està cancel·lant, però bueno, jo acceptant que això pot passar, pues, anem a continuar endavant. I ja està. Claro, però bueno, ara que has dit això, per rascar una mica, tu eres molt d'assistir a concerts, ho sé. Hòstia, se pot assistir a concerts sense que passi res. Per què s'estan produint les cancel·lacions quan s'està demostrant que quan hi ha events no hi ha cap tipus de problema? Jo crec que per reduir possibilitats, però és que realment no té cap sentit. Jo realment no li veig el motiu, no sabria dir-te-ho, honestament. De fet, s'ha comprovat, s'està fent l'experiment amb el concert de Love Lesbian. 5.000 persones, amb mascareta, amb una prova prèvia. I és que, de veres, jo aposto que no passarà res. No passarà res, estarà tot bé. Ojalá. Però bueno... Normalment t'hem vist actuant en solitari, però el disc es presta molt a presentar-lo en format banda. Com et podrà veure el públic en general? De moment, sola, com tota la vida. Que està perfecte. Però sí que tenim previst que per a més avant hi hagi algun canvi i pugui entrar més gent al projecte. Sí. De fet, seria molt guai i és algo en lo que tinc moltes ganes, perquè al final pots arribar a explotar les cançons d'una altra manera, a poder oferir concerts d'una altra manera, però bueno, de moment jo en mode acústic. Genial. Val, anem al qüestionari ràpid. Són 7 preguntes més distendides, no tan intenses. Tranquil·la. Val, un disc que consideres obligatori escoltar. Ostres. Uau. Ostres. Jo què sé. És difícil de primeres, És molt difícil. Però que considerin... Vale. Ai, perdó, Tranquil·la, no tenim pressa. Imprescindible a nivell musical. O lletrístic, o que digues... A mi, sé qui soc, m'ha vingut en part per escoltar això, o m'ha impulsat a fer música de determinada manera. Clar, és que tinc molts referents de moltes maneres. Però bueno, estic molt obsessionada en una cantant i vaig a dir a ella el CD de Nua de Judith Nederman. Me pareix brutal i... És brutal. Y no sé, todo mi amor hacia esa mujer. Un grup o artista que t'hagi sorprès últimament. Vale. Últimament, els últims dies, les últimes setmanes, els últims mesos... Fica tu el... Mira, vaig a dir Zo m'ha sorprès en l'últim CD. Està molt guai. Està molt guai i no sé, m'ha sorprès. Val, un o una artista amb qui t'agradaria col·laborar? Hola! Amb tants?
Vaig a dir Ciudad Jara. Tonta no eres. Tonta no soc. M'encantaria. Pues estaria guai, M'encanta a nivell Uau. musical i a nivell general. Val, elaboració va amb la geminada o no? Jo diria que no, no? Pues nosaltres creiem que sí, però no ho tenim clar. Vale, la truita de patata, amb ceba o sense? Amb ceba. Sempre amb ceba. Sense, no té cap sentit. Team Paddy 2, Team Xavi 0. Sí. Vale. Stay Homes o la Casa de los Astros? Depèn la resposta... ojo, Ai, home, sempre producte local, no? Qué bien, qué bien. Estos ja tenen tots manyats. Vale, un grup o artista del poble o de la zona que destacaries i per què ho faries? Hola. El poble de la zona, un grup. Wow. De qualsevol àmbit o disciplina, no té per què ser musical si no vols. Ostres. Pues no sabria dir-te. Pues mira, vaig a ir a la Casa de los Astros i té un sentit, quan vos vaig veure aquest estiu passat, me va transmetre que hi ha un potencial ahí detrás, però, vamos, tremendo, m'agrada moltíssim. Oh, que guai, gràcies. Tot i el so i totes aquestes coses, no, que passen en un directe, però me va flipar molt i crec que realment és un projecte que té molt de potencial però que se l'ha d'exprimir. Totalment. Val, anem a l'última secció. Et vaig a dir una sèrie de paraules Vale. i m'has d'intentar respondre amb una. Què vol dir per a tu aquesta paraula? Vale. Val? La primera, càsting. Càsting, oportunitat. Tardor. Somni. Valenta. Empoderament. Vinaròs. Casa. Ales. Jo. Carrer. Carrer. Aprenentatge. Feminisme. Manera de viure. O sigui, no és una paraula, però... No, vale. Està bé. És vàlida. Hassel. Lluita. Monstres. Inseguretats. Esther en majúscula. Estem en mayúscula. Veritat. Vale, doncs per acabar ens encantaria donar-te un ratet, com a tot el món, per a que ens mostres alguna cosa. T'hem portat una guitarra, així que ens tocaràs. Us vaig a tocar la cançó que acaba de sortir, Vies paral·leles, però en modo acústic tal qual va néixer. Doncs un aplaudiment per a Esther Querol, Espero que us en Espai agrade. Apolo, que ens tocarà Vies paral·leles. Moltes gràcies. Gràcies als que ens veieu, a les que ens veieu i a les que no, sobretot. Muy bien. ¡Ole! Lo ¿Qué tenemos. me dices de Geminada? Ella era la loca. Vam prometre perdre l'orgull després de tants colps contra el mateix mur. Vam escriure'ns cartes d'amants i entre línies dibuixàvem les carícies d'amagat. Sense por anem avançant, ja que no queda res a perdre, ja que la pluja ha amainat. Sense por seguim caminant, però en vies paral·leles que llaman nuestro harán.
sense por anem avançant, construint les nostres vides, allunyant-nos del passat, sense por seguim caminant, però en vies paral·leles que ja mai no es trobaran. No es trobaran. Molt bé. Gràcies.